Avui una servidora fa honor a sa tradició. Seré tan encisadora que vibrareu d'emoció. M'estrenc com a glosadora i me fa molta il·lusió. Vull xerrar sense desfici, de manera clara i forta, del meu silenciós ofici, que ador tant i que m'importa. Ara us obriré sa porta i ho diré des de l'inici. Fa 20 anys que jo faig feina en gent major molt apanyada. M'aduen com una reina i estic ben elevada. Per créixer la millor eina, anar ben acompanyada. Ja fa temps que tenc la imatge, que volia escriure cosa. Un detall, un homenatge, simbòlic com una rosa. Aquest vers és equipatge per regal que mai fa nosa. Jo vos vull donar les gràcies davant tota aquesta gent, perquè sempre, en tot moment i a pesar de ses desgràcies, teniu un detall en ment que és sincer, sense fal·làcies. Gràcies pels vostres somriures, per la vostra acceptació, a ses marxoses, a viures, sempre alegres, en acció, llegir, teatre, escriure, a tot hi posau passió. Vosaltres m'heu donat coratge, per això vos tenc estima. Me vau pujar l'autoestima quan era molt fort sonatge. Estar amb vosaltres sempre anima i feis molt bé el personatge. Vos estim en sintonia a tant que m'heu servat. Al principi no ho sabia, sou tot generositat. Exemple de valentia, rep molt més del que he donat. Vosaltres sou la perspectiva, la saviesa, sou conscients. Per favor, gastau saliva, els joves estarem contents. Us escolta amb adalida i us escoltarem atents. Visca la tercera edat, l'hàbit sàvies i padrines, la vida mos han donat i l'amor ho determina. Aquest vers pret serà acabat i seré ja ben menorquí. Molt bé! Silenciat des de